Molt bé, ja estem a la següent lliçó. Bàsicament es tractarà de moure els requadres. Fem clic a següent per veure què passa. Bàsicament tenim 4 quadrats i els hem de col·locar a dins d'aquestes 4 formes transparents. Per moure una mica més bé ens podem moure una miqueta el pla de treball si ens convé. Es tracta de seleccionar i arrossegar fins a deixar-ho exactament en el lloc on nosaltres volem que estigui. Fixeu-vos que si no fem res d'entrada es mou de forma horitzontal. Per moure de forma vertical s'ha de seleccionar altres opcions. Si volem assegurar-nos que estiguin ben col·locats, ens podríem moure per comprovar si realment està col·locat perfectament. Veieu que, per exemple, aquesta d'aquí ens ha quedat una mica moguda. Doncs podríem moure-la i acabar-la de col·locar. I podem acabar de donar un tomb i ara ens ha quedat una mica cap allà. Doncs fem aquí, ens centrem en aquesta i la movem cap aquí. I ara podem allunyar i comprovar que realment totes les figures estan centrades perfectament en el seu requadre. Perfecte. Fem següent. I ara el que farem s'ha de moure cap amunt. Veieu que fins ara es movien de forma horitzontal, ara hem de moure cap amunt. Per poder moure cap amunt, quan nosaltres seleccionem la figura, si us fixeu, surt una fletxeta aquí dalt de tot. Aquesta fletxeta és la que em permet moure de forma vertical, i només vertical. Per tant, jo agafaria això i només es mou verticalment cap amunt. Veieu que em puc passar? Doncs aquí. Aquí m'ha dit quant tros m'he mogut. 30 mil·límetres, en aquest cas, perquè la reixeta és d'1 mil·límetre. Doncs podem anar mirant, aviam si ho he fet bé. Ara podríem agafar l'altra i torno a pujar cap amunt. Fixeu-vos que encara que jo marxi una mica cap als costats amb el ratolí, si jo agafo aquest moure d'aquí, només moc cap amunt, única i exclusivament. No se'm mourà cap al costat. Per tant, és important seleccionar cada vegada l'eina que jo vulgui, per saber si ho estic fent bé. Aquest, com que la vista no la tenia gaire ben col·locada, em costava una mica més. Llavors torno a col·locar la vista i col·loco exacte, de forma que em quedin perfectament els 4 quadrats. I listo.